Què tal? Bon dia. La comunitat educativa de 8 escoles de Sant Adrià del Besòs va demanar ahir a la tarda en una manifestació que s'aturin les agressions d'alumnat i pares. El govern porta als tribunals el topall del preu dels lloguers de la llei espanyola d'habitatge perquè havia demanat al govern espanyol poder aplicar a Catalunya no només l'índex espanyol sinó també el català i fins ara el Ministeri no els ha donat resposta. En clau electoral, el sondeig de Feedback situa Junts amb 38 diputats a un del PSC amb la previsió més ajustada. Per cert que els exconsellers de Convergència Santi Vila i Miquel Samper s'han afegit al manifest de suport al PSC. Els Estats Units haurien aturat l'enviament de bombes a Israel per evitar que es facin servir a Rafah. En bàsquet, el Barça no estarà a la Final Four després de perdre contra l'Olympiacos al Palau per 59-63 en un partit en què va anar per davant fins als 4 minuts finals. A l'NBA, Nikola Jokic ha guanyat el trofeu a jugador més valuós de la temporada, és el seu tercer guardó, i en play-off, segona victòria de Nova York contra Indiana 130-121 amb 29 punts de Jalen Brunson i 28 de Di Vincenzo i Anunoby. En futbol, el Madrid serà a la final de la Champions, tot i la polèmica per alguna decisió arbitral a la remuntada amb 2 gols de l'ex de l'Espanyol Joselu a la part final del partit. Victòria 2-1 contra el Bayern i la final a Wembley serà l'1 de juny Real Madrid-Borussia Dortmund. Avui és la Mare de Déu dels Desemparats, felicitats a les Empar, i també Sant Isaïes, felicitats, i per molts anys si celebres aniversari. El temps segueix el sol i la calor primaveral. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.